Del 2020 em quedo amb la capacitat de resiliència que hem demostrat tots plegats. Doncs jo d'aquest 2020 m'emporto que ara sóc una professional fent pastissos Red Velvet i també m'emporto que gràcies a la Covid estic més unida a les meves amigues que viuen fora de Barcelona. Em quedaria sobretot amb el descobriment de noves maneres de treballar i amb el passar més temps a casa. La Covid m'ha portat molta creativitat, molta soledat, però també molt d'amor. Segueixo sense nòvio, però molt d'amor. Que he après a fer pa i que he descobert que encara tinc una dentadura prou forta per després ser capaç de menjar-me'l. Això és el que té més mèrit de tot. Lo mejor de este 2020, que mi hermana se vino a vivir a Barcelona. Y lo que además aprendí es que no puedo controlar todo y que a veces está bien. No se controla, no se puede y no pasa nada. Lluitem, la resposta col·lectiva és l'única resposta contra la crisi. Lluitem, però no des de l'invisible, sinó amb drets i des de lo col·lectiu. Ens emportem, des del punt de vista positiu, més contacte amb els nostres amics americans. He tardat temps, però ja m'ha servit per esbrinar què és el que vull i què és el que no vull en aquesta vida. I ficar clar les meves prioritats, quines són i quines han de ser. He aprendido, por ejemplo, que no pasa nada por estar un día en casa sin hacer planes, simplemente haciendo el vago todo el día, no se acaba el mundo. M'emporto la força, l'amor i la perseverància del meu equip, la meva família i haver viscut el miracle de la vida per primera vegada. Doncs estar més hores amb en Joan Enric, llegir més, fer coses que m'agraden, fer molt d'esport. També m'emporto tranquil·litat. Crec que hem demostrat que la creativitat ha explotat. Ha explotat i ara necessitem que aquest 2021 puguem fer realitat tots aquests somnis. He elaborat recursos interns per afrontar situacions menys fàcils. I que tot això, per millor o pitjor, ens ha costat una miqueta els uns als altres. Molta superació personal, perquè amb els altibaixos que hem tingut, jo crec que ens estem sortint amb un Déu. Viu el present perquè el futur és incert. Gaudeix amb el que tens aquí i ara a tope. Segurament la frase que més he escoltat ha estat: us heu de reinventar. Doncs així ho hem fet. Però no perquè siguem més forts que ningú, ni tampoc més intel·ligents, sinó perquè hem estat receptius al canvi. I com s'ha fet? Doncs units i amb un gran somriure. Tot i la distància, m'he sentit més unit que mai amb els meus amics, amb la meva família. Emporto les 1000 experiències positives que m'han fet descobrir que, rodejat de bones persones, no hi ha res impossible. Bon Nadal i una bona entrada al 2021. Bones festes. Adeu 2020 i hora 2021. La cultura és segura. I ara que vingui el 2021, que l'agafarem de nou i amb el millor somriure.